Julieta, si tu me tocassis la trompeta. Ai, las, que romàntic. Oh, Tomeu, ets tu, Tomeu. No gos dir-te qui som. Me repugna el meu nom, car les nostres famílies enemigues són. Però què puter dius? Ets en Tomeu o no? Tu d'ell, clar que som en Tomeu, que vol dir? En Tomeu de Can Bretons, que té molt grossos escos. Calla. Deixa alguna cosa de sorpresa per la nit de noces. Però per què ets tu, Tomeu? Perquè són Tomeu. Què vol dir? Perquè el prediera Tomeu no tampoc no és molt per triar balears, que vol que siguin Don Johnson. Pensar. Ai, Tomeu. Però pegarem un pinyol, no? Clar que sí, estimada. Però pensa que correm un gran perill a davall la balconada. Te juro que malgrat la teva família faci croissants i les meves encimades, el nostre amor triomfarà. Oh, Julieta. Tomeu. Julieta! Sí, són la Julieta, collons. I per què no te balles a fer-me una besada? Però no t'has adonat que estem a la mateixa alçada? I me vol dir on puta et mires tota l'estona? Ai, és que no he pensat a posar-me les lentilles i no hi veig de cap bolla, reina. Però, mena, tu no ets la Julieta de Can Caimari? Pot pensar. Jo som la Julieta de Can Joan de Saigo. Ai, animals, quina equivocació. Res, m'he equivocat. Molt bones festes, perdona.